Avui ens visita Maria Carme Roca en un dels fòrums literaris de l'Institut Calamot. Ha vingut a fer una xerrada amb uns dels seus lectors, uns alumnes de segon d'ESO. Maria Carme Roca és l'escriptora del llibre El faedor de mentides, que parla d'un noi que es creu que és el príncep de les maresmes fins que un dia descobreix que el seu pare, el rei Albatros, és un faedor de mentides. De petita volia ser escriptora? Doncs de petita no m'ho havia plantejat, tot i que sempre escrivia. Jo, de fet, a veure, de petita el que volia ser ballarina. Però sempre he escrit, des de que em vaig aprendre, que m'ha agradat moltíssim. Llavors, quines raons et van portar al món de l'escriptura? Doncs que va arribar un moment precisament que, com sempre, doncs, havia escrit, que vaig dir, doncs, vull intentar, doncs, de publicar les històries que sempre, doncs, una darrere l'altra m'he anat empescant i que continuo fent-ho, no? Com s'inspira per escriure els seus llibres? Doncs qualsevol cosa és motiu d'inspiració, doncs a vegades una cara, una notícia, algun fet que passi, algun somni, algun sentiment, alguna cosa de la que tinc ganes jo parlar, doncs això motiva que jo escrigui alguna història. Quins temes t'agrada escriure? Quins temes t'agrada ficar els teus textos o llibres? Doncs, a veure, m'agrada anar canviant, m'agrada més fins i tot canviar de gènere i m'agrada des de temes realistes a temes de fantasia. M'agrada moltíssim la novel·la històrica i quan m'atrau, doncs, per exemple, algun personatge, tinc ganes de parlar sobre ell i m'agrada abans, evidentment, documentar-me moltíssim sobre un personatge determinat. Per on t'inclines més? Per els llibres fantàstics o per als llibres reals? Per escriure m'agrada molt escriure més novel·la realista, o sigui que hi hagi un pòssit de realitat que pesi. Els seus nens han llegit els seus llibres? Sí, bueno, ja són grans, ja són molt ganàpies, però sí, sempre han sigut lectors meus, si no de totes les obres, de la majoria. I què t'han dit? Els agrada? Doncs sí, en general sí, però quan alguna història potser no els ha agradat, doncs a veure, també m'ho han dit, perquè són força crítics i com són bons lectors, doncs per mi això ja em va molt bé, que em diguin si una cosa no està prou bé, que me la diguin. Quina impressió t'has portat als alumnes de segon d'ESO d'aquí al Calamot? Bona, el que no hem tingut, a veure, hem tingut poqueta estona, no els conec prou, hauríem de fer una altra trobada i aleshores doncs, podria opinar d'ells, però a veure, diguem que positiva. Bona, doncs, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins una altra.